La rehabilitació cardíaca i la prevenció secundària són eines terapèutiques freqüentment oblidades en el nostre entorn. En els entorns en els que els desenvolupen saben de la dificultat de la seva aplicació i de la dificultat de que els pacients mantinguin els hàbits cardiosaludables. El programa de rehabilitació cardíaca i prevenció secundària que he presentat aquest matí incorpora l'assistència primària en el tractament de les malalties cardiovasculars i desplaça la seva intervenció a prop del domicili del pacient per assegurar-ne la seva adherència. La rehabilitació física es fa en els poliesportius pròxims al domicili del pacient, en el mateix polideportiu es fa la intervenció psicològica i la prevenció secundària es fa en els CAPs, amb els metges de família, les infermeres i els tècnics sanitaris que hi treballen. Tot això coordinat des de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Els resultats que s'han presentat avui són resultats alentadors i interessants i espero que en el futur en puguem continuar parlant per millorar l'assistència dels malalts cardiovasculars i disminuir la seva mortalitat.